aquesta casa va viure en Jordi Fiola i Arpa, 14 de setembre del 34, 31 de desembre del 23, historiador local, ciutadà compromès amb la seva ciutat i amb el seu país. Segurament, sense en Jordi, l'escoltisme a la Bisbal no hauria estat igual. Ell no va ser només el cap de l'agrupament Escolta Sant Martí de la Bisbal, en va ser l'ànima des d'aquell juliol de 1960 en què es va fer la presentació fins que alguns d'aquells nois que havien passat per l'agrupament van agafar el relleu. Amb en Jordi i amb una maduresa incipient em vaig iniciar en un compromís amb el devenir de del país, Catalunya. Amb en Jordi tenim episodis compartits a Perpinyà, a Prats de Molló, a Sant Miquel de Cuixà, a Montserrat. I ara hem crescut jo he crescut una miqueta, en Jordi ja portava pantalons de golf. No se'n va estar mai de fer crítica punyent contra els consistoris i polítics de tots colors, com creia que actuaven de manera poc democràtica, poc planificada, actuant per uns interessos diferents als que ell creia que havia de tenir en polític. A en Jordi li interessava molt la història de la Bisbal i la seva relació amb la part forana, Sant Pol, Fonteta... En Jordi va dir tantes vegades a molts de nosaltres que no eres historiador, que em sembla que no he conegut mai ni coneixeré mai ningú que es vegi en cor de contradir-lo. Efectivament, en Jordi Frigola no era historiador. Tampoc no ho va ser en Pere Lloberes. I paradoxalment, en Pere Lloberes i en Jordi Frigola són les dues persones, pràcticament, no ben bé les úniques, però pràcticament les úniques, gràcies a les quals sabem més coses de la història de la Bisbal.